El geperut i les fades. Diuen que fa molts anys a Eivissa hi havia un home geperut que anomia Jaume. Un dilluns d'hivern, la fosca l'agafà al mig del bosc i com el vellet era molt alegre i mai no s'enfadava, va decidir cercar un lloc per jeure i esperar que es fes de dia. Oh, que cansat que estic. Espero que la meva doneta i els nets no passin pena. Crec que em dormiré i de dia tornaré a ca nostra. I allà va romandre en Jaume fent una becadeta quan, enmig dels somnis, va començar a sentir un enrenou que no podia identificar. A poc es va apropar als sons dolços que sentia i, de sobte, va poder veure d'on venien. Oh, Jess, si són fades! I ben cert que ho eren. N'hi havia 3 i eren molt polides. Les fades ballaven i cantaven una cançó. Dilluns i dimarts i dimecres 3, dijous i divendres... I aquí s'aturaven. Semblava que no sabien com acabava la cançó. Tot i així, elles tornaven a començar. Dilluns i dimarts i dimecres 3, dijous i divendres... I aquí es tornaven a aturar. Aquesta sí que és bona. Totes aquí ballant i cantant i justament ens oblidam de com acaba la cançó que tant ens agrada. En Jaume, que de petit havia sentit moltes vegades sa mare cantar aquella cançó, coneixia perfectament com s'acabava. I com que no podia deixar d'ajudar els altres si podia, no es va aguantar i quan les fades tornaren a cantar, ells les va ajudar. Dilluns i dimarts i dimecres 3, dijous i divendres... I dissabte 6! Això mateix? Molt bé! Així és el final de la cançó, però... Qui és que ens ha dit el final de la cançoneta? Anem a cercar-lo! Les fades varen mirar dalt els arbres i res, davall les pedres i tampoc, i cerca que cerca, quan varen mirar darrere les mates, varen trobar en Jaume, el geperut. Oh, un geperut! He trobat un geperut! Aquí, veniu, veniu! Ai, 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 no em faceu res. Us asseguro que mai més no tornaré a interrompre els vostres cants. Ai, però no me faceu res, per l'amor de Déu. En Jaume estava ben espantat perquè era molt poruc i, a més, les fades l'havien agafat pels braços i l'havien enlairat com si fos de palla. Però la veritat és que les donetes no li volien fer mal a ningú i després d'una estona la més gran digué: El fadam? Sí, el fadam! I pels poders que ma mare em va atorgar, Que el gep desapareu. Sí! I també que aquesta bossa bruta que dus amb tanta por torni neta i plena de doblers d'or. I dit i fet, en Jaume va veure com el gep desapareixia i com la bossa tornava neta i plena de doblers d'or. I amb això, les fades se n'anaren cantant i ballant. En Jaume, quan va veure que ja era de dia, agafà la bossa plena d'or i caminaràs, es plantà a la casa. Maria! Maria! No et creuràs el que m'ha passat. He ajudat unes fades del bosc a acabar una cançó i m'han tret el gep i m'han omplint la bossa de monedes d'or. Mira! Dinaren de pollastre i begueren vi del bo. Després de dinar, va arribar l'hora de comptar els doblers. Però n'hi havia tants que en Jaume va pensar que necessitaria una balança per mesurar les monedes. Mira, vés a cal oncle Bernat i digues-li que em deixi la balança. Però, vés alerta, si et demana que volen pesar, tu fas com si no sabessis res. Així ho farem, pare. L'oncle Bernat era el germà d'en Jaume
i era casat amb la tia Joana. El matrimoni no tenia fills i eren tan avars i envejosos que, per no donar, no donaven ni el bon dia. Bon dia, oncle Bernat. Bon dia, tieta Joana. Diu mon pare si ens podeu deixar la balança encara que sigui una estona. I per què dius que la voleu? Heu de mesurar res. No ho sé, oncle Bernat. Jo només us he demanat allò que mon pare m'ha dit. I com que no sé més que això, no us puc dir res. La tieta Joana tot d'una se'n va anar a cercar la balança, però a dins hi va posar un pinyolet de pega. I així, quan li tornessin la balança, sabria que havien mesurat a Can Jaume i na Maria. Al cap d'una estona, la Lota retornà la balança. La tieta tot d'una va mirar al fons i va veure que hi havia aferrada una monedeta d'or. Pots pensar que aquests tot el dia diuen que són pobres i que passen molta fam. I ara han de pesar les monedes amb una balança? Aquí hi ha cosa amagada i jo he de saber d'on surten aquests dobbers. Així, la tieta dolenta s'enfilà cap a Can Jaume a demanar d'on havien tret aquells doblers. En Jaume, que era un tros de pa, va decidir explicar-li tota la història. I tot d'una que la va saber, li va faltar temps per anar-se'n a casa seva. Li va explicar tot al seu home i li digué: Bernat, després del que t'he contat, ara et diré què faràs. A nit aniràs a veure les fades i faràs el que sigui per ajudar-les. I no tornis sense monedes d'or. I en Bernat hi va anar. Era just mitjanit quan comparegueren les fares. Tot d'una s'agafaren les mans i començaren a ballar i a cantar com l'altra vegada. Dilluns i dimarts i dimecres 3, dijous i divendres i dissabte 6. I diumenge 7! En Bernat havia cridat tan fort com havia sabut. De sobte, les fades s'aturaren de ballar i cantar i ben empipades preguntaren en veu alta: Qui és que ens destorba el ball? Anem a cercar-lo? I tot d'una trobaren en Bernat arrufat en un raconet, que s'havia temut que havia ficat la pota. No ens agrada gens que ens interrompin. I menys les persones envejoses com tu. Et fadarem. Idò, pels poders que ma mare em va atorgar, que el jap de ton germà t'aparegui ja! Sí, i també que aquesta bossa que dus amb dos barons torni plena de rates i altres animalons. Na Joana, sa dona, quan va veure com tornava en Bernat, geperut i sense cap moneda d'or, s'enfurismà de tal manera que començaren a discutir i no es varen parlar durant molts d'anys. I encara són vius si no són morts. I conte acabat, conte contat.